Al campus virtual pots modificar les teves preferències pel que fa a les notificacions que vols rebre. Per personalitzar les opcions, has d'anar al desplegable del menú d'usuari i seleccionar l'opció Preferències. Al menú d'opcions, tria l'opció Preferències de les notificacions. En aquest apartat pots trobar totes les opcions de personalització de les notificacions de les diverses activitats que poden produir-ne. Aquí pots triar si vols o no rebre notificacions al campus virtual a través del correu electrònic, de l'app de la URB o de l'app oficial de Moodle. Si fem servir les notificacions de les tasques com a exemple i no vols rebre còpia de les notificacions al teu correu electrònic, només cal que facis clic sobre el botó Sí per deshabilitar aquesta opció. Per altra banda, també pots personalitzar les notificacions que generen els fòrums, accedint de nou al menú d'usuari i seleccionant l'opció Preferències. Al menú d'opcions, tria Preferències del fòrum. Aquí tens diverses opcions que et poden ser útils, com per exemple, gestionar quin tipus de notificacions dels fòrums vols rebre al teu correu electrònic. Pots escollir si vols un correu amb un resum diari de tots els missatges que s'han enviat als fòrums o un resum diari amb les capçaleres o assumptes de cada missatge. Per guardar la configuració, no oblidis desar els canvis.